A continuació, en nom del grup Caliu, Ateneu Divers, del carrer Pàdua. Bona tarda a totes i tots. Soc el Rubén Sánchez, parlo en nom de l'entitat Grup Caliu, Ateneu Divers. Ens trobem en una situació molt complicada per culpa de l'especulació immobiliària. Fa 23 anys que estem en el districte desenvolupant el nostre projecte d'oci inclusiu i de cultura popular. Som una entitat autogestionada per persones amb discapacitat intel·lectual i creiem que som un valor pel teixit associatiu i comunitari d'aquest districte. Hem d'agrair l'atenció rebuda per part de les persones responsables de l'Ajuntament de Barcelona en l'inici de la gestió d'aquesta situació, però volem demanar a tots els partits polítics un compromís i un acord polític perquè en el proper mandat rebem tot el suport necessari, tots els mitjans necessaris per aconseguir que el grup Caliu Ateneu Divers gaudeixi d'una seu definitiva després de 28 anys d'història. Nosaltres i les 150 famílies no defallirem fins a aconseguir-ho. L'Ateneu Divers no es toca. Sobre Caliu, compartim totalment la reivindicació, la tasca d'aquests 28 anys en el districte. Nosaltres la valorem molt positivament. Per això doncs, hem fet, com bueno, que deia vostè, tota la feina d'intermediació. Jo mateix em vaig reunir amb els advocats, com saben. Tenien una posició molt, molt rígida, hem intentat suavitzar-la en les seves pretensions, no? per renovar el contracte. En tot cas, més enllà de les dificultats que hi ha hagut per trobar una solució amb els actuals propietaris, el nostre compromís per trobar una solució en el futur, i espero que sigui també el de tots els grups, és ferm. I crec que, a més, hauríem de... Ja sabeu vosaltres que s'ha buscat alternatives a altres barris, però evidentment la prioritat és que es quedin allà on està, no? Precisament per la interrelació que té en l'entorn, no? I la ubicació sabem que és important, coincidim amb les famílies en què cal trobar una ubicació que sigui el més estable possible i que pugui tenir una permanència a llarg termini i evitar canvis de locals i despeses d'adequació. I simplement això, que no descartem cap opció, no descartem l'opció de tinença immobiliària o el finançament, perquè entenem que la funció que fa és una funció pública, no és un privat qualsevol, està cobrint una funció pública i d'interès general, i per tant no ens podem permetre que desapareixi ni de la ciutat ni del nostre districte. De fet, hi ha la part de l'audiència pública, l'han fet els afectats directament, que és el de demanar al govern del districte un compromís per trobar una solució a llarg termini, no? Que permeti que l'Ateneu Divers del grup Caliu es mantingui en l'arrelament al districte. Entenc pel que ha dit el regidor responent directament a l'entitat que aquest compromís el fa seu i fins i tot desitjava que s'assumís per part de tots els grups. Per nosaltres, l'interès d'aquest prec, més enllà del compromís pensem que s'ha d'expressar per una entitat doncs, que fa temps que treballa doncs, per cultivar l'oci i la vida cultural de persones amb diversitat funcional, és també el pensar en la importància de que els barris no només els fem les persones que hi vivim, sinó també les entitats que hi treballen i s'hi troben arrelades i que, a més a més, el nostre districte, doncs, per les característiques que té,
el fet de que expulsa veïns i veïnes que no es poden permetre viure, i també ens trobem que això afecta a les entitats i posa en risc, doncs, el nostre teixit associatiu. I, per tant, creiem que no ens ho podem permetre i que hem de fer nostre aquest compromís, i li demanàvem al govern que així també ho fes. Gràcies. Per part del govern? Bueno, per part del govern votarem favorablement. Acceptarem la proposta i no ens allargarem més del que ha dit el regidor durant la seva intervenció. La realitat és que des del primer dia estem treballant al costat del grup Caliu i estem explorant qualsevol solució perquè puguin tenir una estabilitat i garantitzar el benestar d'aquestes persones al llarg del temps. Molt bé, doncs crec que acceptat.